Amb l'auge de la web 2.0, el prosumidor, el nou consumidor intel·ligent i antítesi del consumidor dòcil, ha tingut les condicions ideals per consolidar-se generant opinions en blogs, fòrums i altres canals i mitjans socials. ¿Cuál es la necesidad de una marca cuando tiene que comunicarse con un público el cual ya no está en el mismo lugar siempre, sino que es un público transmedia? Llamamos transmedia a la utilización de diferentes medios de comunicación, cuando tiene que dar un mensaje a ser posible único. Idees Agitades és una agència de publicitat amb seu a Barcelona nascuda en la transició entre el món analògic i digital. Des de l'estratègia de negoci proposen expandir el missatge dels seus clients a través d'anuncis de televisió, conceptes digitals, música, falques de ràdio o documentals sempre sota el paraigües de la innovació. ¿Qué significa transmedia? Es algo que antes se hablaba del 360. Esto pasó, digamos, a llamarse idea líquida por algún gurú de la profesión que le llamó idea líquida, que es una idea que permea a través de diferentes canales. Però independentment de com les audiències participin, les estratègies de màrqueting que busquin interacció amb el consumidor o productor és fonamental utilitzar el missatge adequat a la persona adequada en el moment adequat. I per això les empreses han de saber aplicar-ho amb efectivitat amb els nous models de narrativa transmèdia. Para comunicarlo transmedia, lo primero que necesitamos es la notoriedad. La notoriedad es algo que las agencias, los comunicadores persiguen para hacerse un hueco digamos, en la mente de quien consume la comunicación, para que te acuerdes de lo que te están diciendo. Entonces, la manera que hemos encontrado es hacer una canción. No és tan fàcil tirar endavant un projecte transmèdia, però un dels secrets està en definir molt bé la història i els seus arcs narratius pels diferents canals i xarxes i utilitzar un llenguatge senzill, en el cas d'Idees Agitades, i per determinades campanyes el seu missatge l'executen a través de la música. A través de la herramienta de la música hemos hecho que viva en redes sociales a través de que la gente interactúe con la canción, haga una versión de la canción. Pero no con nuestro material, sino que se invente su propio insight. La vida es negra, ¿lo ves todo negro? Pues lo pintas de nuevo. La darrera campanya d'Idees Agitades ha estat per l'empresa Titanlux, un repte, segons diu el propi Marcos Cuevas, perquè ha suposat fer-la aparèixer de nou al gran públic després de 25 anys sense fer publicitat convencional, amb el que implica saber adaptar-se als nous reptes que porten els nous suports de la comunicació en xarxes, és a dir, adaptar-se a una narrativa transmèdia que fa 25 anys no existia.